Els romans de Martorelles han estat la principal novetat de la processó de Divendres Sant que s'ha fet a Corró de Vall a les Franqueses del Vallès. Ells han encapçalat una comitiva on el dol era ben present acompanyant la imatge del Sant Crist amb els seus portadors. Tot el conjunt forma una de les imatges més tradicionals de la celebració de la Setmana Santa. Avui doncs, es celebra la processó del Via Crucis, que és tota la passió del Nostre Senyor. Es fan, com era el Via Crucis, 14 parades. El que passa aquest any són pocs portants i ens haurem de repartir una mica més entre tots. La comitiva ha caminat a vegades en silenci, altres escoltant passatges de la Bíblia i també entonant cançons de missa, sempre amb molta devoció. Els participants reconeixen que el Divendres Sant és un dels moments més importants com a creients. En primer lloc, creient, practicant, i també és una manera de celebrar la Setmana Santa. La processó s'ha iniciat i acabat a la parròquia de Santa Eulàlia de Mèrida de Corró de Vall.